Continuem en este marató de lletres valencianes en valencià i ara és el moment de debatre entre la realitat i la ciència-ficció com a material per a fer literatura. Tenim amb nosaltres a Xavi Aliaga, que ens presenta El meu nom no és Irina, publicat per Andana, i Raquel Ricard, que ens presenta El ciutadà perfecte, també d'Andana, i un des de la realitat, des del moment actual, i en el cas de Raquel, des de la ciència-ficció, des d'un futur, no sabem si ara ens dirà ella com veu aquest futur. Però bueno, en primer lloc, Xavi, gràcies per estar així, i explica'ns un poc què troba el lector en llegir El meu nom no és Irina. Bé, la idea era una proposta d'Andana de començar una col·lecció juvenil, però començar des d'un paràmetre que s'allunyara de la literatura juvenil a l'ús. Que això me va resultar engrescador. Si la proposta hagués sigut de fer un llibre juvenil en els paràmetres normals, diguem-ne que no m'haguera interessat tant, perquè jo no havia fet novel·la juvenil, però això me resultava engrescador el fet de plantejar una cosa que anara un poc més enllà i de fer un tipus de novel·la que poguera interessar als meus lectors anteriors, però també dirigida a un públic juvenil. I d'això va sorgir El meu nom no és Irina, que té narrativament, diguem-ne, que té una estructura complexa, però que, sortada per sort, vull dir, la gent jove entra en ella, entra en aquesta narració per capes que té, en aquesta multiplicitat d'elements que se li posen, perquè no és una novel·la de ciència-ficció, però té un conte de ciència-ficció, té un conte també de cavalleries, per dir-ho així, i la veritat és que el lector està entrant, no sols el lector jove, que això és interessant, sinó també el meu lector habitual, i dir-ne que és un llibre que està funcionant molt bé. Ara mateix m'acaba de lliurar l'editor el llibre de la tercera edició, la qual cosa significa que està anant bé i estem contents. Sei benestar, quin preu és? O no ho pots dir? Conta'ns un poc de què trobem en El ciutadà perfecte. Bé, El ciutadà perfecte és una novel·la de ciència-ficció, evidentment, perquè diríem que parla d'un futur llunyà en el temps i què cal per a ser el ciutadà perfecte? Això ho descobrirem, evidentment, llegint la novel·la. Però en el debat, diríem, sobre la realitat, sobre la ciència-ficció, el que m'agradaria dir a mi és que a mi, almenys, la novel·la m'ha permès, diríem, parlar de moltes coses que pot ser en una novel·la, diríem, més realista o més dels temps actuals, pot ser siguin temes difícils de plantejar i que la ciència-ficció t'ofereix la llibertat d'especular sobre on ens porta tot això que estem vivint ara, què podria passar i com ho viurien les persones. Evidentment, n'hi ha un pòsit d'actualitat per el que dius en el teu llibre, o en qualsevol llibre de ciència-ficció. Sí, jo crec que la ciència-ficció bàsicament ajuda a això, o sigui, a plantejar lliurement moltes coses, molts temes que poden ser actuals. Tota aquesta nova societat molt tecnològica, tu pots anar portant-la al límit i preguntar-te on ens porta, què faríem enfront de tot això, com evolucionaria les persones, la relació entre elles, les famílies, la societat en general. O sigui, tot això on ens podria dur. I això te dona un punt molt lliure a l'hora de poder parlar de coses que ja dic que poden ser més sensibles i que al plantejar-les en un futur, almenys jo m'he sentit molt més lliure per poder parlar-ne. Xavi, tot i que col·lateralment, tot i que és una part del meu nom no és Irina, també has conreat la literatura de ciència-ficció en boca d'un dels personatges, i no direm més. No, bueno, se pot dir. El personatge central és Néstor, és un adolescent que està iniciant-se en el tema de l'escriptura i planteja, la novel·la planteja la història de Néstor relacionada amb un personatge que és el d'Irina, que és un personatge d'una xica russa que irromp en la seva vida i a partir d'ahí se va complicant.
I això me donava la possibilitat, o bueno, vaig veure la possibilitat d'incloure, diguem, els textos que estava fent Néstor, i un d'ells era de ciència-ficció. I em resultava molt interessant perquè ja que no tenia temps de fer una novel·la de ciència-ficció, que algun dia m'agradaria fer-la, a mi me dona molta enveja el que ha fet Raquel, almenys si plantejar un relat des del punt de vista de la ciència-ficció i tractar d'endinsar al lector jove en una narrativa, diguem-ne, diferent a la que està acostumat en aquest gènere. I te trobaves còmode a l'hora de fer este relat dins del relat principal, dins de la novel·la? Sí, me vaig trobar tan còmode que, vull dir, se noten massa els meus referents, no? Se nota massa Blade Runner, se nota massa Alien, se nota massa Isaac Asimov, i de vegades al públic jove, vull dir, com que no té aquests referents, entrar en aquest relat es costa, no? Però sí que he trobat que el lector adult de la novel·la sí que ha entrat perquè tens referents i perquè al final de la correguda és una història d'amor, no? Com la de Blade Runner, una història d'amor entre algú cibernètic i un humà. De tota manera, en la teua literatura també, pel que dius dels referents, n'hi ha bona cosa de referents que els lectors més joves potser no acaben d'entendre, no? Per exemple, els referents musicals. Sí, no, això me passava en novel·les anteriors, vull dir, però de tota manera, quan he fet alguna novel·la anterior en un altre tipus de referents, al final aconsegueixes, o jo me dona la sensació d'aconseguir que el lector, si no s'identifica en algunes de les coses, s'identifica al final en el fons de les històries, no? Jo tinc tendència a fer històries de relacions humanes, d'interactuació, de fer un poc d'experimentació, què passa en els personatges sotmesos a una determinada situació, que és el que passa en Irina i altres novel·les, i en la part humana, encara que els referents siguin diferents, jo crec que al final entra tot tipus de lector. Perquè al final, Raquel, es tracta de relacions humanes, estiguen ambientades en un futur, en un present o en el passat. Evidentment, jo crec que, com dia Xavi, els referents poden estar o no, vull dir, les novel·les, qualsevol llibre, tots ho hem experimentat, llegeixes un llibre que t'ha agradat, però potser el relletges al temps i trobes coses que abans potser no havies trobat. Pots tindre més referents culturals o menys a totes les al·lusions que puga fer l'autor, però si una història està ben contada, si una història t'arriba i entres a veure què passa allà, els personatges són versemblants i vols saber què està passant allà, te pots perdre 20 referències, però té igual, no? Evidentment, quan més ric sempre, no? Però això no vol dir que si una història està ben contada i ben explicada, arribarà al cor del lector, no? I pel que fa al gènere de la ciència-ficció, no sé si parlar únicament de la ciència-ficció en valencià, al País Valencià, o en general en tot el domini lingüístic català. N'hi ha molts autors, n'hi ha pocs autors, n'hi ha feina per fer, és equiparable a altres literatures? Jo crec que els gèneres, així diríem ciència-ficció, però igual passa en juvenil, etc. O sigui, sempre tenim prejudicis, no?, amb els gèneres. N'hi ha prejudicis. Això m'agrada, això no, la negra, si és així, si és això. Igual que amb les edats, no? Però jo continuo pensant que el que importa és que una història estigui ben contada i llavors té igual en quin any s'ha explicat o en quin gènere l'haig de posar l'editorial per tal d'oferir-la als lectors. Evidentment, n'hi ha qüestions temàtiques o qüestions de forma que marquen si una novel·la té un gènere o té un altre, però bueno, estàs de ciència-ficció, però també n'hi ha un misteri que resoldre, n'hi ha gent que està ahí esbrinant a veure què passa en això o allò. Per tant, jo crec que, pel que me dies, pense que sí que està havent un revifament de la ciència-ficció, sobretot així a Catalunya, més que al País Valencià, estan havent molts autors, editorials que estan apostant per escriptors que estan fent coses noves, molts blogs de molta gent, vull dir, diríem que el món de la ciència-ficció és un món també reduït, però jo crec que se va escampant. Una de les qüestions que ja hem comentat en els altres dos debats i que crec que està surant per en aquest debat també és la qüestió de les etiquetes.
per a compartimentar la literatura per edats, per gèneres, etc. Què teniu a dir? Perquè diversos autors dels que han passat per ací estan en contra d'aixes etiquetes. Jo crec que ho he suggerit al principi. Jo no sé si haver abordat l'escriptura d'una novel·la juvenil molt acotada a un públic juvenil. Per això te limita, te encorseta i jo crec que no és interessant. Per exemple, jo també tinc una novel·la recent que és una novel·la negra, però és una novel·la negra que conté molta informació sobre un tema que no se trata molt sovint, que és el tema de la comunicació, el tema de la situació del periodisme en l'era d'internet. I jo sé que a un lector de novel·la negra probablement a lo millor troba a faltar més pes de la investigació, més pes de la part ortodoxa del gènere, però jo crec que és la manera d'abordar l'escriptura. Les cotilles, les etiquetes estan bé a nivell de crítica, a nivell de col·locar els exemplars en una estanteria, però, per exemple, el llibre de Raquel va molt més enllà de la ciència-ficció. El llibre de Raquel plantea una distopia i una utopia al mateix temps, se fa preguntes sobre coses que tenen a veure amb la realitat. Té moltes lectures. I jo crec que hem de tendir a això, a pervertir els gèneres, a prostituir-los, a fer productes que tinguin un sentit genèric, perquè diguen que el mercat també això ho premia, però que tinguin elements de jugar i d'innovar i de fer coses diferents. Raquel, t'apuntes a aquesta perversió dels gèneres i de la literatura? Sí, m'apunte i a més jo diria que evidentment la literatura juvenil és un fenomen nou, que apareix a partir que l'ensenyament és universal, etc. Però diríem que els clàssics de la literatura juvenil o els que es consideren clàssics de la literatura juvenil mai van estar pensats per l'autor com a dirigits a un determinat públic. I jo crec que a Xavi li passa, a mi també me passa que quan me plantejo escriure un llibre, jo crec que n'hi ha, per exemple, en els llibres que jo he escrit, una cosa que pot marcar, evidentment, que després la classificació siga eixa, pot ser l'edat del protagonista. Si un protagonista té 13 anys, evidentment, no pots posar-li experiències de persones que en tenen 40, no seria real. Per tant, això pot fer que un s'identifiqui més amb el personatge, però ni estilísticament, ni a nivell de llengua, ni a nivell d'estructura de novel·la, ni a nivell d'exigència com a escriptora, m'he plantejat mai que això és literatura per a xiquets o és literatura per a joves. Jo faig llibres que pense que tots han de llegir i me plantejo temes que pense que són interessants, importants i moltes vegades poc tractats també amb la gent jove. Sí, el que diu Raquel és molt interessant. No fer renúncies. No fer renúncies perquè estigues fent una novel·la negra, no fer renúncies perquè estigues fent una novel·la juvenil. Literàriament no pots fer cap tipus de renúncia, ni la construcció de personatges, ni la complexitat. El gènere no pot ser una excusa per a fer un tipus de literatura igualida. Tu has de fer el mateix esforç que si feres una novel·la, diguem-ne, un drama més difícil d'etiquetar. Jo crec que això és molt important. És cert que n'hi ha certa tendència a considerar que el gènere va acotat i que si va a un públic juvenil ha de ser fàcil de llegir, que no sé què, si va a un públic de novel·la negra ha de ser un gènere fàcil de llegir també, que siga ràpid, que tinga molta acció. Jo penso que s'ha de partir de la idea de que no pots rebaixar mai el nivell d'exigència i que has d'arribar al públic, has de portar el públic a la teua proposta, no esperar que el públic atenga la teva proposta perquè t'has intentat arrimar a ell. Jo crec que això és fonamental. Perquè si no, a la fi acabaríem fent fast food literari, no? Clar, això és evident i de fet se fa. No anem a dir noms. Bé, més qüestions. Xavi, en este enfrontament, si em permeteu, entre cometes, entre utilitzar el futur o la ciència-ficció per a novel·lar o basar-nos en l'actualitat, en el moment actual, en el moment contemporani, per què comences a escriure i comences a escriure sobre ambientant en els temps actuals? Jo més que
prejudicis sobre contar en el futur, vull dir, a mi la novel·la ciència-ficció m'agrada molt, la narrativa ciència-ficció, tenia més prejudicis sobre anar al passat. Jo crec que això s'havia fet molt i que, sobretot al País Valencià, on va haver una eclosió de la novel·la històrica, n'hi havia un cert dèficit d'explicar el present, no? D'anar a contar conflictes que foren actuals, que te contaren coses des del present, però que si aquelles novel·les són capaces de sobreviure 20 anys, al lector d'ací 20 anys li conten coses i li donen clau sobre el present. No? Jo diguem-ne que tenia més prejudicis. He fet una sèrie de novel·les ambientades en el present i després te n'adones que els prejudicis també són una mica estúpids. No? I ara estic preparant una novel·la en la que me'n vaig al passat. No? Allò de per on parles passes. No? No has de tindre prejudicis en cap sentit. Vull dir, pots fer una novel·la històrica magnífica, pots fer una novel·la de ciència-ficció magnífica. Vull dir, totes són coses que formen part dels gustos i els prejudicis de l'escriptor, però al cap i a la fi són un poc estúpides. Bueno, com vos hem dit, estem ja apurant el temps, però sí que m'agradaria que Raquel em diguera si en este conreu de la ciència-ficció que fas, tal com ha dit Xavi, que bueno, al final, d'ací 20 anys, el lector de les teves novel·les veurà també com era el seu país, com era el seu entorn fa 20 anys. En les novel·les de ciència-ficció també passa? Podem trobar també el reflexe del que està passant en l'actualitat? Jo crec que de moltes coses sí, diríem que portades a l'extrem, però que el que m'interessava al fer la novel·la era aquesta reflexió, no? Sobre on ens porten aquestes coses i què podríem portar. No? I després, com he estat en les xerrades anteriors, i potser alguns dels que estan així també, pel que deies de les fornades de nous escriptors, etc., jo sí que voldria dir que sí que, que la proposta d'Andana Editorial crec que té, o almenys per a mi ha sigut la primera vegada que veig que la normalitat se va imposant en el sentit que ha sigut l'editor qui ha vingut a buscar l'autor i a buscar una història, sense cap proposta concreta. Fes un llibre, què vols fer, no? I després sense barreres de cap ni condicionaments de cap mena. Correcte, i després atrevir-se amb la proposta que l'autor portara, no? Per a mi ha sigut, crec que sense la proposta no hauria escrit la novel·la, perquè no era una novel·la que tenia en ment, però al dir-me proposta fes un llibre que es pugui llegir des de qualsevol punt, des de qualsevol edat. M'agrada molt la ciència-ficció i crec que és una novel·la que havia d'escriure i que volia escriure i va ser l'oportunitat. I crec que això sí que és una qualitat que caldria destacar i espero arribar a tindre el setxell de la tercera edició. El setxell de la tercera edició, com té el Xavi. Que a més no ho hem comentat, però un dels actius del meu nom és Irina, un dels molts actius que té el llibre també és la seva portada, les seues il·lustracions. Home, sí. Vaig a contar una anècdota. Quan s'estava preparant el llibre, jo tenia un il·lustrador pensat, un molt bon il·lustrador, però Ricard Peris, que és l'editor d'Andana, que diguem-ne que va un parell de passes per endavant, me diu, no, va il·lustrar-lo Paula Bonet. I jo, ostres, estava molt bé. De fet, ahir vaig llegir una cosa en el Facebook d'una xica que recomanava el meu nom és Irina i després un missatge en seguida d'una xica que deia i està il·lustrat per Paula Bonet. Dius, molt bé. Està molt bé. Molt bé, ara per finalitzar el debat, la pregunta comuna. Com veieu el futur de la literatura en català al País Valencià? Raquel, estàs mirant a l'infinit? Perquè és una pregunta que no se pot contestar així tan ràpidament. També te diré una cosa, per a mi escriure és necessari i escric en català perquè és com sent, com pensa i com somia. Per tant, és una qüestió vital, no? Continuaré escrivint i esperem que les coses funcionen millor del que han funcionat fins ara. Crec que és un moment en el que estem tots esperançats, evidentment, pels canvis que hi ha hagut a nivell polític i que esperem que això tinga
un ressò i que condicioni i que puguen ser les coses normals, simplement normals, que n'hi hagi una cosa literària i pugui aparèixer un alcalde o algú, vull dir, que sigui una cosa normal. No Eixir de la semiclandestinitat. Exacte, no? I que fins ara t'has sentit un poc com una cosa rara, no? El futur pense que depèn de que sapiguem escriure bé i que els lectors ens doneu també un vot de confiança, no? Que moltes vegades no anar només al best-seller que s'ha anunciat, sinó dir, anem a veure, vaig a apostar, vinga, vaig a provar. Investigar un poquet. Exacte. Xavi? No, jo totalment d'acord en l'últim que ha dit Raquel. No esperar res de les autoritats, no esperar res del canvi polític, escriure el millor que siguin capaços d'escriure, amb un nivell alt d'autoexigència, i a partir d'ahir podrem, diguem-ne, demanar la complicitat de l'administració, la complicitat dels lectors, però si no fem nosaltres per la nostra banda, si no tratem de ser millors cada dia, si no tratem de fer llibres diferents, si els editors no traten també de fer apostes diferents, com jo crec que hem tingut la sort en Andana comptar un editor que sí que tenia aquest impuls, jo crec que no podem esperar res. Vull dir, la part nostra, la part que depèn de nosaltres, vull dir, anar per davant i a partir d'ahir ja vindrà. La meva experiència és que a través d'algunes de les novel·les he arribat a lectors, he fet lectors nous en català. Gent que llegia sols en castellà i, per exemple, sobretot en Vides desafinades, però també en Irina, gent que no llegia en català ha començat a llegir en català. Diguem-ne que me queden això i si són capaços de continuar aprofundint en això n'hi haurà futur, si no, no pots dependre de les autoritats ni dels polítics del color que siguen. Autoexigència, qualitat, ens quedem en estos missatges. Raquel Ricart ens ha presentat El citada perfecte, gràcies per estar així. Xavi Aliaga ens ha presentat El meu nom no és Irina, els dos llibres d'Andana Editorial, moltes gràcies per estar així. Gràcies a vosaltres. A vosaltres.